La Diputació de Barcelona utilitza el monitoratge en els seus recintes i edificis per millorar-ne el manteniment, l'eficiència energètica i estalviar diners públics. La Diputació té 227 edificis en 200.000 metres quadrats. Alguns són molt coneguts, com Can Serra, Rambla Catalunya, l'edifici del rellotge a l'Escola Industrial, el recinte de la Maternitat, de Mundet, o el campus de Torribera, a Santa Coloma de Gramenet. Són edificis i jardins que donen servei a 11.000 persones l'any i, en conseqüència, fan falta grans quantitats d'aigua i llum per fer-los funcionar. I per això es monitoritzen. En la Fira del Congrés de les Smart City, l'Albert Martínez, del Servei de Manteniment d'Edificis, ha explicat alguns exemples. L'altre clàssic que es monitoritza és l'energia elèctrica consumida. Actualment tenim 8 edificis que representen aproximadament 2,5 megawatts de potència monitoritzada. I bueno, també el mateix, no? Per què ho monitoritzem? Pues, bueno, per qüestions de gestió energètica, pel manteniment, detecció d'avaries, perquè ens fem una idea de del que costa monitoritzar un quadre general d'una potència de 350 kW, pues estem parlant entre 10 i 20.000 euros. És el cost que té aproximadament d'instal·lar tots els equips de mesurament. Actualment, ara, les previsions que tenim és que totes les noves instal·lacions de reforma que fem d'instal·lacions elèctriques incorporem aquest sistema. Altres vectors que es monitoritzen són la producció solar d'aigua calenta sanitària, els horaris d'engegada i apagada d'electricitat o la temperatura i la humitat, que generen la sensació de confort. Martínez ha explicat també el cas de Torribera, on hi ha 7 comptadors i 100 monitors que mesuren la captació d'aigües freàtiques per regar les 77 hectàrees del recinte i prevenir incendis. Hem instal·lat 7 comptadors, 7 unitats, en diferents sectors de la xarxa aquesta que tenim de captació, amb un cost d'inversió això és d'uns 25.000 euros, abans he dit 24, per fer números rodons, i amb això es aconseguim detectar fuites de manera precoç, de manera que no permetem malbaratar recursos. No? Alhora, també estem millorant el rendiment energètic elèctric del bombament d'aigua, perquè només fem el bombament de l'aigua que realment aprofitem. Aquest sistema, que permetrà estalviar, l'aplicaran també a Mundet. Hem estalviat 19.000 euros, front a una inversió de 25.000. O sigui, estem en una amortització que segurament serà inferior a un any. I ja veieu com hem intentat això, suavitzar la corba aquesta que teníem, que havien unes puntes molt grans a l'estiu, ara estem intentant fer-la molt més suau, amb el qual el rendiment millora. Segons Martínez, per fer útil tota aquesta informació, és imprescindible l'avaluació dels tècnics. El monitoratge sol, ens hem de tenir molt clar que no serveix per aconseguir estalvi si no hi ha darrere un anàlisi, no? el que s'està parlant ara de Smart Data. No Big Data, perquè vull dir, disposar de moltes dades no ens serveix per res, sinó de l'anàlisi. I aquest anàlisi està basat en l'expertesa dels tècnics. Aquesta voldria ser la meva conclusió, de que l'Smart, diguéssim, al final no són els subjectes, sinó que més aviat són els tècnics, són les persones que han de tenir al darrere tota la seva experiència per poder interpretar aquestes dades.